L'entrevista de la ciutat. Estem pendents de connectar amb l'escola Alfar. Tenim algun problema en aquesta connexió, ho intentarem fer de seguida, però abans, avui també us hem anunciat que parlaríem de la marxa de la dona treballadora que aquest cap de setmana es farà a Calella. Arriba la desena edició d'aquesta marxa de la mà de l'Associació per la Promoció de la Dona Treballadora, també amb la col·laboració de Calella Marxa, Oncolliga i Dones de Calella. Avui estic molt ben acompanyada en aquest estudi per dues dones que col·laboren amb l'Associació per la Promoció de la Dona. Són la Cristina Moyano. Hola, Cristina. Hola, bona dia. I també la Joana Velasco. Hola, Joana. Hola, bon dia. Que venen molt nervioses. Home, una mica, perquè no ens sempre per a res. Bueno, sempre imposa això, no? D'entrada, el primer que us vull preguntar, parlem de la marxa, és quina relació teniu vosaltres amb l'entitat, en aquest cas amb l'Associació per la Promoció de la Dona. Com hi arribes, Cristina? Bueno, yo llevo un poco necesitada de gente que me ayude. Uh-huh. Ahí estaba Puri, la asociación Kreischer, y bueno, ahí estamos. Fa molts anys que estàs vinculada a l'associació. Pues sí, ja sí. Llevo 5 o 6 ja. Sí, sí. I què tal l'experiència? Uf, fenomenal. Sí. Es una pasada, además que somos una gran familia. Uh-huh. Vas trobar l'ajuda que buscaves, no? Vas trobar l'ajuda que buscaves. Sí, porque te ayudan para trabajar y bueno, lo que necesites. Mm. Son muy grandes personas, la verdad. Estàs treballant ara, Cristina? Sí, sí? Sí. Molt bé, fantàstic. Aquest era l'objectiu, no? Hombre. Poder ser autosuficient, no? I tant, tirar endavant, tant, no? Tant. Clar que sí. Muy agradecida. I en el cas de la Joana, com hi arriba, Joana? Pues jo, encara que fa molt poquet que estic amb elles, em sento com ja de família, estic molt bé, m'han ajudat molt perquè vaig passar uns moments una mica dolents, mm-hmm. i la veritat és que estic molt bé i m'han ajudat molt, mm-hmm. moltíssim. Mm. També estàs treballant, també? No, no. Mm-hmm. Jo no treballo perquè tinc una minusvalia, mm-hmm. i no puc treballar. Molt bé. Bueno, però si més no heu trobat allà l'escalf que sí. buscàveu, no? Cadascú, en aquest cas, com deia la Cristina, amb les seves necessitats, no? Evidentment. Aquest cap de setmana arriba la desena edició de la Marxa de la Dona Treballadora. Fent l'organitzen l'Associació per la Promoció de la Dona Treballadora. Expliqueu-me una miqueta què és el que heu preparat de cara a aquest cap de setmana. Estem parlant ja de 10 anys d'aquesta marxa. Per què és important que hi anem? Per què és important que hi participem? Bueno, es que para nosotros es muy importante, porque es un esfuerzo, un gran esfuerzo, y bueno, con la colaboración del ayuntamiento, las zonas de oncología y todas estas asociaciones, es muy importante. Tenemos que seguir luchando, tenemos que seguir haciendo cosas para darnos a valer y que nos vean, uh-huh. y que bueno, que va a ser súper, súper chulo, porque el año pasado fue, no sé si estuviste, uh-huh. nos lo pasemos pipa, la verdad. Uh-huh. Y bueno, ahí deseamos que estéis todos los que nos escucháis. Todos, com diu la Cristina, tots i totes, todos, perquè és la marxa sí. per la dona treballadora, però aquí no es discriminem ni molt menys a ningú, no? La veritat és que sí. col·laborar amb més identitats com la Oncolliga, la dona treballadora... I totes... Calella Marxa, també, sí, eh? Calella Marxa, doncs ens fa sentir més units perquè lluitem per la mateixa causa. Mm-hmm. Quantes persones espereu que hi participin? Perquè aquests dies ja es pot venir a treure un tiquet, que ara parlarem del preu d'aquest tiquet, i una miqueta també aquests diners, què representen, no en aquest cas, per l'associació, Cristina? A ver, el precio del tiquet són 6 euros, mm-hmm. però pensa que és l'esmorzar. Claro. La bebida. Este año el Ayuntamiento de Calella aporta otro obsequio, que es una camiseta. Uh-huh. Nosotros, mochila, chapa, bueno, sobre todo solidaridad. Uh-huh. Y bueno, y un gran esfuerzo. También habrá alguna que otra sorpresa. Habrá una bicicleta para perdón, para sortear. Y bueno, va a ser una gran fiesta, la verdad. Uh-huh. Joana, quanta gent vau ser l'any passat i quanta espereu ser aquest any?
L'any passat jo no hi era, però sé que va ser molta gent. Tu no sé si ho saps. Sí, cerca de 200. 200 persones. Sí. I jo aquest any espero que siguin més. El problema és que també se hace en Pineda de Mar. Entonces la gente... Bueno, però hi ha gent per tot, no? Sí. La gent de Calella que col·labori a la marxa de Calella i la gent de Pineda que col·labori a la marxa. Sí, vull dir que no és excusa, almenys pues que no tinguis una causa de força major, no? Esperemos que no. Bueno, esperem que no, esperem també que el temps acompanyi, que és molt necessari que plogui, però si més no, que ens doni un tret. Que s'esperi un ratet. Per què és important? Deia jo que és important que ens hi apuntem, però aquests diners, hi ha una part dels diners que va per l'associació de la promoció de la dona treballadora. Actualment, quantes persones formeu part de l'entitat? Doncs som moltes dones? Em sembla que som 17. Uh-huh. 17. No ho sé segur, però em sembla que són 17. 17 uh-huh. o 18. Mm-hmm. Somos dos grupos. Son dos grupos, un de matí y un de tarda. Mm-hmm. Sí. Y bueno, y ahora con... Se va acercando mucha gente porque antes no lo conocían mucho y ahora cuando hacemos lo de Navidad nos ponemos en la puerta con Uri allí, Dori y Ana, que estamos súper agradecidas a ellas porque sin ellas no somos nada. Y la Dori y la Ana, que son dos talleristas que os ayudan no, a las tres son las monjas, son hermanas de la congregación. D'acord. Y bueno, ellas son las... los puntales de que us ajuden, sí. No? És veritat que per Nadal, quan passaves pel carrer Església davant de les Germanites, nosaltres aquí a Calella ho coneixem per les Germanites de tota la vida, tenia una parada de coses que feu vosaltres manualment, no? És espectacular. Yeah. És que hasta jo misma me sorprendo de lo que llegamos a fer. Bueno, Joana és un artista. La veritat que hem tingut molt d'èxit. Aquest Nadal hem tingut molt d'èxit. Hem fet manualitats, hem fet coses de Nadal, centres, hem fet bolsos, hem fet diverses coses i hem tingut molt d'èxit, hem vengut molt. Aquest diumenge és el dia de la marxa de la dona treballadora. 10 anys d'aquesta marxa ja consolidada. Encara, 2024, encara hem de fer marxes per reivindicar, en aquest cas, la igualtat de la dona en tots els àmbits, no? Però, bueno, estem aquí encara i a mi m'agradaria que, bueno, fóssiu vosaltres mateixes les que feu una crida, en aquest cas, a que la gent que ens veu i ens escolta, doncs, s'apunti, no, Joana? Jo crec que hem de lluitar molt encara que hem fet molta tasca, encara hem de lluitar bastant perquè ens queda molt per recórrer juntes i ho seguirem fent fins que aconseguim els nostres objectius, que és la igualtat. Cristina, per apuntar-se, què hem de fer? Pues mira, esto, perdonarme, lo tengo aquí. Sí. Mira, las inscripciones se pueden hacer en la calle Iglesia, 173, que es donde tenemos nosotros. Las hermanitas. Sí, las hermanitas. Uh-huh. Y en el local de Calella Marcha, los martes y jueves por la tarde. También el mismo día, allí en la marcha, a partir de las 8:15. Uh-huh. Ya estamos nosotras allí haciendo las inscripciones. El recorrido será 3. A ver. Tenemos uno de 2,2 kilómetros, el otro de 3,3 y el de 6 kilómetros para los más valientes. Sí. Y bueno, esperemos. El recorregut és accessible per tothom? És a dir, si algú vol fer el de 6 quilòmetres amb un carret d'un bebè, per exemple? Sí. Sí? Però... És que lo hace todo el mundo. Val, però on teniu? Sabeu més o menys? És el que arribem a les Torretes. Aneu fins a les Torretes. Sí, el recorregut és Calella, és les Torretes. Molt bé. Està al far, sí. Bueno, és l'excusa de la caminada de diumenge, no? Sí. El diumenge al dematí, qui més qui menys, surt a fer la volteta i a fer una caminada. Què més que aquest diumenge, doncs, caminar per la dona, en aquest cas, aquesta desena marxa que a les 9 del matí arrencarà des del passeig de Manel Puigverd, una estoneta abans inscripcions, o bé aquests dies a les Hermanites o també al local de Calella Marxa. Bueno, noies, que vagi molt bé. Molt bé. Bueno, Cristina i Joana, gràcies per haver vingut a explicar-ho. Moltes gràcies. Gràcies i ànimo a todos. Os esperamos.